La reciente alerta internacional ocasionada por el brote de fiebre hemorrágica por el virus ébola, producida en cuatro países africanos, obliga a que los hospitales tengamos que estar preparados ante la eventualidad de tener que atender algún posible caso de enfermo con esta patología. El objetivo de este vídeo es mostrar cuál es el equipo de protección individual que deberían usar todos los trabajadores sanitarios que vayan a atender a un posible caso de esta enfermedad, así como su secuencia correcta de colocación y de retirada. Es muy importante que sigamos el procedimiento que vamos a indicar de cara a evitar tanto que nosotros nos podamos contagiar como que podamos transmitir o diseminar la enfermedad a otros compañeros u otros pacientes. Bé, ara a continuació us explicarem quines són les seqüències de la col·locació dels equips de protecció individual i quina és la seqüència a l'hora de retirar-los. Sobretot és important seguir a l'ordre que us indicarem perquè ja ha establert una certa lògica per evitar sobretot el que és la contaminació del treballador i la contaminació de l'entorn. Per tant, és important, repeteixo, que seguim aquest ordre que ara us indicarem. Per començar, amb la primera col·locació de l'equip de protecció serà el guant de làtex curt, però sobretot hem de tenir en compte que abans de col·locar un guant hem de fer un rentat higiènic de mans. Ara començarem amb la higiene de mans. Utilitzarem una solució alcohòlica. Palmell contra palmell. Dos de les mans. Palmell contra palmell, parant especial atenció a la part interdigital. Dos dels dits. El dit polze. I per últim, les ungles. Aquest procediment ha de durar entre 15 i 30 segons perquè el producte sigui efectiu. Bé, començarem ara, un cop fet el rentat de mans, a posar-nos els guants, que és el primer equip de protecció. Són uns guants curts, de làtex, no estèrils, i que els posem el primer perquè ens interessa que quedin a sota de la màniga del tratge. A continuació, ens posarem el tratge sencer sense col·locar-nos la caputxa. Porta una cremallera que dona estanqueïtat al tratge un cop col·locat. Com veieu, el primer guant ens ha quedat a sota del puny ajustable del tratge. A continuació, ens col·locarem els cobrebotes. Són cobrebotes impermeables, antilliscants, que es col·loquen i arriben fins al genoll. I la funció és cobrir, doncs, la sabata. Com veieu, porta una goma a la part més proximal que dona estanqueïtat a l'equip i una cinta per subjectar-lo.
A continuación, pasemos a colocar la protección respiratoria. En este caso, utilizaremos una mascareta FFP2. Como veieu, la companya com la agafa para colocarla. La coloquem en primer lloc perquè ens interessa que ens quedin les gomes al primer, perquè serà, com veureu després en la seqüència de la retirada, que és l'últim equip que traiem. Per tant, ens interessa que ens quedi a sota de tot la goma. Important tenir en compte l'ajustament amb el clip nasal perquè aquest equip sigui el més eficaç. Clar, té que estar ben ajustat a la cara de la treballadora o treballador. A continuació, ens posem les ulleres. Han de ser de muntura integral i donen també cobertura a tota la part ocular. Té un ajustament per si ens queda gran o petita la ullera perquè puguem ajustar-ho bé a la cara del treballador. I ja podem col·locar la caputxa. Assegurem que la cremallera estigui dalt de tot, que quedi ben ajustat. I per acabar, col·locarem el segon parell de guants. Són uns guants de làtex, també. I la seva llargada és més gran que són més llargs que els primers guants. I la seva funció és que es sobreposen sobre la màniga i ens donen major estanquietat a tot el que és el tratge. Donen major protecció. Com veureu després en la seqüència de la retirada, és important anar a seguir aquest ordre, perquè si no és quan aleshores no podrem treure els equips amb la seqüència recomanada. És important recordar que el treballador no porti rellotges, anells, polseres i el cabell que estigui recollit al darrere també. Bé, començarem amb la seqüència de la retirada dels equips de protecció que, com hem dit, insisteixo, té la seva importància ja que estem intentant evitar que hi hagi contaminació per part del treballador i per l'entorn. Per tant, començarem a treure els equips de protecció que en teoria estan més contaminats. Començarem per l'extracció del segon guà. Fixeu-vos com es fa la retirada. Com que és un guà que està contaminat aquest, el que farem és agafar el canto i doblegar-lo sobre el seu revers. A continuació, el llançarem al contenidor del grup 3 que tindrem en el costat del treballador que s'està desvestint. Aquest segon guà posarem el dit per sota i farem el mateix. El girarem sobre si mateix i el llançarem també al contenidor de grup 3. A continuació, traiem el cobrebotes, traiem la cinta i arrepleguem el cobrebotes sobre si mateix, intentant no tocar les parts contaminades de l'equip. Bé, a continuació ens traiem el tratge, estirem de la caputxa en primer lloc i baixem la cremallera del tratge. Com veieu, tot ho estem eliminant al contenidor de grup 3 que es disposarà en els llocs designats. Ara ens hem quedat amb el primer parell de guants i, com heu vist, ens hem tret material, equips de protecció que estaven contaminats. Per tant, el que farem ara és treure'ns aquest guà de la mateixa manera que hem fet amb el primer. Aquest està contaminat, girem sobre si mateix i l'eliminem. I aquest deslicem el dit per sota i fem el mateix. El girem i el rebutgem. I a continuació, com hem dit al principi, al posar i treure guants, hem de fer un rentat higiènic de mans amb la solució alcohòlica. Fem això perquè ara anem a retirar
la resta de equipos de protección. Aleshores no nos interesa, ya que hemos estado manipulando equipos que estaban contaminados, doncs, tocar la part de facial. Com veieu, estem repetint la tècnica del rentat que hem dit al principi. I ara sí que procedim a treure. En primer lloc, retirarem les ulleres. Aquesta part del darrere, com que ha estat protegida amb la caputxa, és una part que no està contaminada, estirarem de la goma i traurem. Hem d'intentar evitar, sobretot, manipular els equips agafant-los pel frontal, ¿vale? Però això és la part que han estat exposada. Per tant, sempre hem de treure-ho de la part no contaminada, que és la del darrere, que estava protegida. El respirador facial, igual, el traurem des de darrere, amb les gomes, no tocant, no tocant la part davantera, que és el que podia estar contaminat. Ens fem un rentat higiènic de mans, novament, i finalitzen la seqüència. Important, com dèiem, seguir tot aquest ordre, perquè ja heu vist que si col·loco la mascareta en l'últim lloc, la goma em queda per sobre de les ulleres, per tant, ara no me la podria treure, me l'hagués tingut de treure abans. No us hem comentat al començament, però a l'hora de col·locar el tratge és recomanable no anar vestits amb el traje de la feina. És un tratge impermeable i dona molta calor i no dona confort al treballador quan el porta posat. Per tant, és recomanable amb la roba interior posar-se el tratge. Un cop s'hagi finalitzat, es facilitarà roba neta perquè el treballador es pugui vestir i acabar el procés.